Benvolguts oients d'Ona Bitlles, bon dia. Us juro que avui m'he hagut de prendre un conyac per començar a escriure aquesta col·laboració. El meu pla era parlar de la jubilació de la reina d'Holanda, potser en el seu millor moment de popularitat. I no és que volgués fer d'aquest espai una mena de corazones en català, sinó que em semblava molt adient per contraposar la seva figura amb la del nostre benvolgut rei. Si no m'equivoco, els monarques holandesos sempre s'han mantingut molt a prop del seu poble, si més no simbòlicament. Per exemple, quan els nazis van invair el seu país i obligaren els jueus a portar el braçalet amb l'estrella, el rei holandès també se'l va posar per simplement fer-los costat. De cap manera, però, m'identifico amb la monarquia com a règim adient a la democràcia. Qualsevol monarca és un dèficit democràtic simplement perquè la figura del monarca no és escollida i se li reserven una sèrie de prerrogatives que no encaixen bé amb el fet de no haver estat escollits. De tota manera, els reis són acceptats o no són acceptats, i aquesta és la qüestió. Com passa en qualsevol figura política, la seva presència és valorada per l'opinió pública i la seva popularitat es medeix regularment. Aleshores, què ha de fer un rei per ser ben valorat? Doncs el mateix que qualsevol polític, ha de semblar bo. No cal que ho sigui, només cal que els altres s'ho pensin. Això va dir Maquiavel, el mestre. Aristòtil, 2000 anys abans, també va dir quelcom semblant. Un tirà, per poder mantenir-se en el poder, ha de fer tot el possible per no semblar-ho, i aleshores acabarà essent acceptat com si fos un rei de veritat. Doncs bé, ara cal preguntar-se si el nostre benvolgut monarca ho ha estat fent bé. Com us diria, jo no el veig massa a prop del seu poble, i crec que des del seu viatge a la recerca de l'elefant perdut, l'opinió pública li ha tornat l'esquena. Al marge de que el rei sigui bo o no, doncs s'ha fet evident que no sap guardar les formes i ja no sembla bo ni proper per a nosaltres. Potser seria el moment de plantejar-se la jubilació i passar-li el marró al fill, al futur Felip VI. Doncs bé, i ara entendreu per què m'he de prendre un conyac. De sobte, he de parar la impressora i canviar els titulars. Jo havia pensat parlar de la jubilació de la reina i me trobo que el president del govern espanyol es troba sota sospita, amb companyia de la plana major del seu partit. Si les informacions que va donar dijous passat el país són bones, el PP ha rebut diners que no ha declarat i els ha passat sota mà als seus dirigents que tampoc els han declarat. Això es diu frau fiscal. No sé si aquests paios són bons, però ara per ara no ho semblen ni de bon tros. I en aquest moment en què hi ha tanta gent amb problemes econòmics, aquests sobresous no declarats fan encara més mal i encara més justificada la indignació. Però compte, no perdem de vista tots els fronts oberts, perquè ara només es parla de Rajoy, però a Catalunya tenim també uns quants polítics ficats en embolics de corrupció. Quan els de CiU respiraven una mica perquè les mirades es dirigien cap a l'alcalde Bustos, socialista, de sobte salta l'assumpte de Lloret. Resulta que els de CiU tenen tractes amb la màfia russa. Ara he de canviar el conyac per vodka. Encara tinc una ampolla de Moscoscaia etiqueta vermella. Que dolent tots i que malparits. No sé què és pitjor, si el cabreig o la resignació. La resignació produeix càncer, però si em deixés portat pel cabreig, em sembla que acabaria entre reixes. O sigui que millor buscaré refugi en el mestre Maquiavel o en Aristòtil, que aquests dos, com a mínim, són bons. Bon dia i bona sort.